El líder socialista, Pedro Sánchez, ha convidat avui a l'executiva federal del PSOE, el secretari general d'UGT i de Comissions Obreres. Les tres parts han acordat reparar determinats efectes de les reformes laborals del 2010 i 2012, a més d'impulsar un pla d'ocupació pels joves i revaloritzar les pensions. L'executiva socialista també ha confirmat que s'abstindrà la votació sobre el Tractat de Lliure Comerç entre la Unió Europea i el Canadà, el CETA, rectificant la seva postura inicial de suport. Sobre Bárcenas, els socialistes li veuen una estratègia compartida de silenci amb el PP. Lo cierto es que en este momento queda al descubierto en toda su crudeza, después de los finiquitos en diferido, etcétera, y de la estrategia compartida de silencio que tienen en este momento de no dar explicaciones, que el caso Bárcenas no era el caso Bárcenas, sino que era el caso PP y el caso Rajoy. Esos son realmente los casos de la financiación ilegal del Partido Popular.